com ha dit el CUP del Partit Popular. La Generalitat no té clar si podrà pagar tot el deute de 600 milions d'euros amb els ajuntaments. El govern s'havia compromès a eixugar-lo a final d'any amb el Fons de Liquiditat Autonòmica procedent de l'Estat. Ara, però, no assegura que ho pugui complir a causa de l'última retallada de l'executiu de Mariano Rajoy, que descomptarà 1.700 milions d'euros d'aquest fons que havia de rebre Catalunya per pagar proveïdors. S'està treballant per tal de donar resposta, per tal de poder doncs, buscar uns terminis i mecanismes per poder donar resposta al deute que tenim en el món local, que jo vaig xifrar amb 600 milions i que el compromís era, tal com havíem parlat i quedat amb el ministre d'Hisenda, doncs, poder subsanar amb el FLA i, per tant, abans d'acabar l'any. Però buscarem mecanismes, i en aquest moment no els hi puc dir, estem treballant per tal de donar resposta el més aviat possible. Som conscients, a més, de la necessitat que en tenen els ajuntaments. A Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant, la Generalitat deu vora el 1.700.000 euros. De moment ja s'havia pagat una tercera part a l'inici d'aquest mes. L'experiència ens demostra que amb el tema dels pagaments de la Generalitat hem de ser sempre molt precavits, no? Perquè és evident que la Generalitat té problemes econòmics. Les declaracions de fa uns dies de la consellera van ser una bona notícia i així ho vam valorar, però ja vam advertir que hauríem d'esperar la concreció. Tenim problemes amb el govern de l'Estat i no se sap si ho podran fer. A nosaltres això no ens sorprèn perquè és algo que per desgràcia sol passar, però bueno, seguim confiant de que el que van anunciar anteriorment s'acabi complint. Si s'acaba confirmant, l'ajornament del pagament als consistoris serà la segona conseqüència de la retallada del Fons de Liquiditat Autonòmica. Les farmàcies han estat un cop més les primeres afectades, ja que no cobraran el que la Generalitat els deu del setembre.